La Fundació Emprius treballa per facilitar el relleu agrari mitjançant la cessió de terres, masos i eines a projectes comunitaris que busquin una transformació social. Ajudem a dibuixar el paisatge, gestionem els recursos naturals de forma respectuosa i aixequem infraestructures col·lectives. Per la sobirania alimentària i una producció sostenible, impliquem les persones en la presa de decisions i combatem el despoblament del món rural. Apostem per una vida més plena, recuperem la cultura comunal, preservem el patrimoni rural català, combatem l'acaparament de terres, evitant que caiguin en mans d'especuladors, fomentem el relleu agrari digne. La Fundació Emprius pot dur a terme aquesta tasca gràcies a les donacions fetes per persones que estimeu el patrimoni i voleu preservar els seus usos tradicionals. Amb la Crida funcionem a través de trobades mensuals. Ens trobem un cop al mes aquí al Cinema Edison, on tots els participants podem compartir inquietuds, idees, projectes que volem tirar endavant i treballem per aportar aquest toc diferenciat, aquesta part més juvenil al cinema. La Crida és un grup de joves emocionats, entusiastes del cinema. I és com un somni d'aquests que sempre tens de poder-ho fer i gràcies a la Crida i a l'Edison ho estic podent fer. Estic molt ficat dins de la Crida en el projecte del Cineclub Jove. És un projecte que va impulsar la Crida en els seus inicis i que té com a objectiu de recuperar una miqueta el que és el Cineclub de l'Associació Cultural i poder fer-li un gir propi nostre, amb una visió més jove, autogestionada. De seguida ja vaig venir, vaig començar a participar el grup es va obrir molt i vaig poder participar en diferents projectes.